historiador de Reus, és escriptor, i si algú sap de repressió, si algú sap de memòria històrica del nostre poble, és el Salvador. Avui també coincideix que a Reus celebrem els 80 anys dels bombardejos del feixisme i també hi ha paral·lela a l'aquí, hi ha també una celebració al centre de la Poder. I el Salvador no se'n parlarà. Bé, bon dia. Salutacions a tots els que us heu apropat avui aquí. Saludos a tots, a la família i als companys que venís de fora. Ho explicava l'Ester, avui es compleix un cop d'aniversari, de fet cada 17 de setembre. El 17 de setembre de 1937, Reus va patir el primer gran bombardeig per part de l'aviació feixista. Havien caigut altres bombes mesos abans, però el 17 de setembre les bombes van creuar tota la ciutat, van deixar més d'una dotzena de morts, van destruir edificis emblemàtics, com és el cas del centre de lectura, on va morir la bibliotecària, fet que va impactar per la seva importància cultural a molta gent. I en el record de molta gent gran amb la que hem anat parlant, assenyala el començament d'una etapa duríssima de bombardejos, més de 100, que arribarà fins al 15 de gener de 1939, quan les tropes franquistes van ocupar la ciutat. Reus va ser una ciutat molt castigada per l'aviació franquista, els seus aliats italians que venien des de Mallorca, i la població civil, en tot cas, va donar la població no competent, va donar un exemple notable de resistència amb la construcció de centenars, de més de 150 refugis, tant els impulsats pel Consell Municipal com els que el veïnat, de forma autogestionària, de forma autoorganitzada, al nucli urbà, els barris i els masets van construir, fet que es demostra la capacitat de resistència i d'organització que té la gent davant de situacions d'adversitat. Per tant, permeteu-me que avui també recordi aquest trist aniversari que ens parla de franquisme i que ens porta, evidentment, el fet que avui es concentra aquí, que és el record del Ciprià de Barros. I, si em permeteu, només dues paraules de record del director i el gat del poble Antonio i de la família. Jo, Ciprià, no ho vol dir. Una qüestió d'edat. Estava justo antes de despertar la conciencia política cuando pasaron los hechos de 1973. Lo tengo presente cerca porque pasó, vivía en mi barrio, de hecho vivía detrás de lo que es nuestra casa actual, y no voy a hacer política ficción, no voy a decir que seguramente no hubiésemos discrepado en unas cosas o en otras, pero seguro que nos unía, que nos une, un hecho, factor importante, que es que ni él ni yo hoy nos creíamos que iba a venir una transición, una solución de los problemas, una superación del fascismo, como que fue la muerte de Franco lo que vino después. Desde su posición ya estaban luchando contra esto, y hay gente que aún hoy consideramos que desde diferentes perspectivas, seguramente con diferentes opiniones respecto a la situación actual, compartimos el hecho que lo del 78 fue un gran engaño, fue una jugada, fue la continuación del franquismo y que conviene, por encima de todo, romper con esa narrativa.